Manxó! Bon dia, nois, què tal? Míster, on vas amb xandall? Sí, sembles un quillo de Ciutat Badia. Tu calla, pijeres. És que ara ja no seré entrenador, em sento alliberat. Ja no cal que em vesteixi bé. A partir d'ara podré fer el que vulgui. Escoltar Lluís Llach, prendre el sol, anar a caçar elefants a Botswana. No, tranquils, és broma. No m'agrada prendre el sol. Míster, et trobarem molt a faltar, oi, Gerard? Sí, et trobaran molt a faltar. Et trobarem tots molt a faltar. Bé, com sabeu, el Tito serà el vostre nou entrenador i vull que us porteu amb ell tan bé com us heu portat amb mi. I ara us deixo amb el Tito, que de ben segur té moltes coses per dir-vos. Jo me'n vaig al soterrani. Molt bé, Pep. Preparar la tàctica del partit contra el Màlaga, oi? Què dius, Tito? Si la Lliga està perduda. Vaig a jugar a la Palabrados. Molt bé. Bé, nois, l'any que ve ens espera una temporada... Nanos, ha marxat el míster! Vinga, Timba de pòquer! Timba! Però què esteu fent? Voleu fer el favor de parar-me atenció, sisplau? Juguem al clàssic, eh? Home, Perdoneu, és que sóc el vostre entrenador. Tothom vol carta? Pep! Sisplau, vine, Pep! Que ningú marqui les cartes, nanos, que la baralla és nova. Agua, agua, que ve el míster! Totes aquí, totes aquí. És que has marxat tu i hem començat... Què passa? Estem estirant. I estan estirant. Tranquil, Tito, tranquil. Ja veuràs com te'n surts. Tranquil. Vale. Gràcies, Pep. Vinga, va, nanos, tornem-hi. Vinga, surto amb 500. Vinga, només amb 500? Però un moment, nois, a veure, què està passant aquí? Perdoneu, és que m'he deixat... Ahà! I ara què, Exacte! I ara què? Què penses fer, Tito? Però jo em pensava que tu... Però que no vols ser el primer entrenador? Doncs a partir d'ara aquest és el teu marrón. I després encara es pregunten com he quedat calp en 4 anys. Vinga, va, nanos, em jugo 1.000 euros que aquesta setmana guanyem el Chelsea. Perdona, Gerard, però és que el Chelsea... Calla. És que amb el meco que es va fotre el Cabolo se n'ha oblidat de que ja hem jugat contra el Chelsea. Però bueno, ell és feliç. I no se'n recorda de res. Ei, Gerard, saps que ara surto amb la Shakira i fem waka waka, placa placa? Què dius, nano? Vols que et trenqui la cara o què? És broma, De trenqueu. tot no, de tot.